entrevistes per parlar de l'actualitat social i política de Sant Cugat i avui ho fem amb en Pere Soler, que és portaveu del PSC i tinent d'alcaldia de Presidència, Hisenda, Serveis Urbans, Mobilitat, Seguretat i Transports. Pere, benvingut. Moltes gràcies. Pere, per començar, m'agradaria treure el tema de les sancions que estem veient que posen els Mossos d'Esquadra aquestes últimes setmanes. Hem vist que s'han multiplicat, ara se n'han registrat 114 l'última setmana de gener. Què passa? Estem incomplint més les restriccions o s'incompleix igual però hi ha més control? Jo crec que són les dues coses, no? També és cert que hi ha una certa relaxació i la gent ha d'entendre que no ens podem relaxar, que tots hem d'estar atents a com evoluciona la pandèmia i que per tant tots hem d'extremar les nostres mesures de seguretat, no? Allò de la mascareta, el rentat de mans, la distància i la ventilació, no? Que són els quatre preceptes. I hi ha gent que no ho fa, sembla que a ningú se li escapa, anant pel carrer, doncs els grups de persones que incompleixen aquestes normatives o que alguns establiments, no només parlo de restauració, sinó que alguns establiments doncs, tampoc no compleixen, hi ha d'haver-hi un control. Jo sincerament crec que són poques sancions, no perquè vulgui que n'hi hagi més, però són poques sancions respecte al que s'està veient, malgrat, també hem de dir, hem de posar en èmfasi que la ciutadania en general té un alt grau de compliment, però sempre hi ha aquests grups que són els que ressonen més, no? Sempre la part negativa sempre ressona més sobre la part positiva, no? Les persones que es queden a la casa, per exemple, al vespre ja veus passejant poques persones d'edat avançada, nens i nenes tampoc els veus amb freqüència, per tant, hi ha una certa contenció personal al confinament propi de cada llarg. I després, si tots respectem més o menys les mesures, que podem estar més o menys d'acord, que les podem criticar més o menys d'acord, però bueno, són les que ens hem dotat, els mecanismes que ens hem dotat a través del que ha dictaminat el govern i a través del que també diguéssim té apuntat l'estat d'alarma de l'Estat, doncs bé, doncs hem d'anar complint. Parlaves de les inspeccions que s'havien fet al sector de la restauració també. Uh-huh. S'han incrementat aquestes inspeccions respecte als primers dies potser de la pandèmia o d'ara? Bé, una de les coses és que les franges, el tancament de franges fins a 3:45 de la tarda doncs ja impossibilita que hi hagi una franja molt alta, molt elevada. Malgrat això, també veiem doncs, que alguns no només parlo de restaurant com a tal, sinó de bars també, doncs mantenen l'establiment obert per fer un takeaway i veiem que a vegades en les mateixes portes del bar doncs, la gent s'hi queda, no? Jo crec que també és un acte de responsabilitat per part dels propietaris dir que això és un takeaway, no val que es quedin amb una taula al costat fent una cervesa encara que estiguin de peu o fent un cigarro, no? Jo crec que hem de ser tot una mica. Aleshores, es van incrementar la policia, tant policia local com Mossos d'Esquadra, i posa atenció, de la mateixa manera doncs, que avui dia és molt fàcil incomplir la norma també, podríem parlar de la, jo que sé, de l'anella verda, de la gent que aparca l'anella verda, podríem parlar també dels patinets, no? La nova ordenança que racionalitza l'ús dels patinets i la gent incompleix, etc, etc. Per tant, som, jo crec que l'ésser humà és un ser incomplidor mentre ell estigui bé, no? És una mica egoista en aquest sentit, però bueno, jo crec que ens en sortirem. Mira, ja que parles dels patinets, també t'anava a treure el tema, però ho traiem ara. Sí que hi ha una normativa que la gent ha de respectar, però, per exemple, en l'últim línia directa que vam fer aquí van haver-hi bastantes queixes mm-hmm. d'incompliments i no sé fins a quin punt s'està sancionant en aquesta gent que incompleix la normativa. És molt difícil sancionar, no? Segurament que per cada sanció que es pogués fer en aquest sentit, n'hi haurien 10, 15 o 25 que no es poden realitzar. No podem posar un policia o un mosso d'esquadra a cada cantonada per tot el control. Per tant, ha d'haver-hi una autoresponsabilitat en l'ús d'aquests dispositius, no? I això, exactament el que comentava, l'anella verda, no? No podem posar policies en tots els trams visibles de l'anella verda perquè la gent el respecti, no? No pot aparcar el cotxe per anar a comprar el pa, encara que siguin 3 segons, invadint el carril bicicleta, no? O el carril de l'anella verda, no? I ara ens passarà doncs, a final d'any, començaments de l'any que ve, quan es posi el règim sancionador de la zona de baixes emissions, no? No podem, diguéssim, posar els controls
estrictes perquè tothom compleixi. Jo crec que hi ha d'haver una autorresponsabilitat de les persones de fer les coses ben fetes, no? Teniu, però, xifres de sancions que s'hagin posat en aquesta gent? Bueno, en aquests moments segur que policia local està tramitant aquest tipus de sanció, del mateix que l'entrada a les zones vianetitzades, que també s'estan controlant a través de càmeres i que, per tant, doncs, hi ha un règim sancionador, estan fent el seu tràmit, molt possiblement doncs, hi ha gent que en aquests moments està infringint i que es pensa que les càmeres no funcionen, que sàpiguen que les càmeres funcionen i que tard o d'hora tindran una sanció en aquest sentit. Per tant, bueno, això més aviat ho porta, en aquests moments no tinc les dades, però bueno, diguéssim que seran progressives. Fa poc es van aprovar les noves ordenances fiscals del 2021 i incluïen, doncs, per exemple, la congelació de tributs municipals doncs, per ajudar no?, aquesta reactivació social i econòmica de la ciutat. La població ja està notant algun efecte arran d'aquestes noves ordenances o encara és aviat per dir-ho? Home, jo crec que és aviat per dir-ho perquè les ordenances sobretot tenen un impacte sobre els preus públics, sobre les taxes i sobre els impostos. No? Els impostos, sobretot, són aquells impostos, estem parlant de l'IBI, el IAE o l'ICIO, que són, bueno, són diguéssim, més avançat al curs de l'any, i el que són les taxes i preus públics, com que s'han congelat, doncs, en aquest moment doncs, han de percebre que paguen el mateix que pagaven l'any passat, a excepció d'algunes possibilitats que hem introduït en les ordenances fiscals que pot haver-hi en determinades ordenances, com ocupació via pública i altres, jo que sé, la taxa de residus o algun altre tipus de taxes, pot haver-hi fins a arribar un 80% la bonificació, sobretot en temps de pandèmia. Aquest govern no descarta, evidentment, fer una repetició exactament de les mesures que vam implantar l'any 20, de poder-les fer l'any 21. I les taxes era una de les qüestions que nosaltres estàvem fent. En aquests moments s'estan treballant en bases de suport i d'ajut a doncs, empreses, però també respecte als impostos, l'IBI i el tribut metropolità. Esperem, durant el primer trimestre, poder-ho haver resolt, perquè en aquest cas el que són els impostos no es poden bonificar, però sí que els pots, el que es diria, subvencionar. És a dir, pots fer un retorn sobre aquest si tu compleixes un seguit de requisits. Bueno, estem treballant amb això, creiem que podem publicar-ho ja el trimestre aquest, perquè d'aquesta manera tindrem l'històric de tot l'any 20 i podem doncs, realitzar aquestes devolucions que impactarà directament, sobretot pensant en el teixit productiu. Amb el tribut metropolità has dit alguna cosa específica que s'hagi pensat per modificar-lo o per congelar-lo també en aquest sentit? Bueno, no depèn de nosaltres. El tribut metropolità és un tribut que és d'una altra administració i, per tant, l'Ajuntament ni fa ni deixa de fer. Senzillament, el que sí hem acordat amb l'àrea metropolitana i la Diputació de Barcelona és intentar agilitzar i facilitar la tramitació del rebut del tribut metropolità i que es pogués doncs, arribar a fraccionaments o ajornaments tal com tenim els altres impostos municipals. I per intentar mitigar també els efectes de la Covid s'han donat diferents ajudes en el sector econòmic i els comerços de la ciutat. Del pressupost total anunciat que es va dir que s'oferirien aquests comerços, quin és el que s'ha fet efectiu? Bueno, nosaltres, jo crec que estarem al voltant, si parlem, hi ha moltes mesures, d'acord? Aleshores toquen molts ajuts, toquen moltes partides, però jo estaria satisfet, juntament, ho vam estar valorant també amb l'àrea de promoció econòmica, que l'import, més que l'import absolut quantificat, sinó és el suport que han notat els empresaris i els comerços, no? Els autònoms, moltes vegades, que són els que gestionen aquests comerços, han notat que l'Ajuntament estava al seu costat i han agraït aquest esforç. Fins a tal manera doncs, que hi ha hagut comerços, si parlem del tema de la injecció de diners en el comerç a través d'uns vals de compra, per entendre'ns, els comerços que s'han quedat fora, molts dels comerços que s'han quedat fora d'aquest projecte voldrien formar-hi part i els comerços que hi han format part
Estan totalment satisfets, això sí que ho podem dir. És una enquesta, no són enquestes que hem fet, però jo he pogut anar parlant amb comerciants i estan totalment satisfets i que, per tant, els hi podem dir que aquest any que ve tornarem a repetir aquesta mesura. Per tant, clar, els diners que l'Ajuntament injecta significa també el doble de cara als comerços, no? I en aquest cas sí que ens hauríem quedat aproximadament amb un 40% aproximadament del que teníem pressupostat, però no ens preocupa això, sinó senzillament el que ens preocupava és que els comerços sentissin que el seu govern, el govern local, no estigués al costat. I jo crec que a través de les taules d'emergència de reactivació econòmica que ha portat la companya, l'Helena Vila, en tres fases, no? En comerç, en restauració i en teixit empresarial, estan molt satisfets d'aquest feedback constant que hi ha hagut entre el govern de la ciutat i el teixit productiu. Per tant, jo crec que si una cosa ha funcionat, mentre tinguem aquesta situació excepcional de la Covid, que probablement l'any 21 la seguirem tenint, les mesures les tornarem a repetir i inclús millorarem aquells aspectes millorables. Potser allargar una mica més en el temps, allargar la dotació econòmica, no ho sé. Ara, canviant de tema, volia tractar el tema del projecte de la mirada, no? Uh-huh. No sé si s'ha avançat, si se'n sap res més, si tirarà endavant. Bé, aquest projecte és un projecte que nosaltres hem vist en aquesta darrera etapa que algú posava pals a les rodes a la construcció d'aquest centre educatiu, un centre educatiu molt necessari per a la nostra ciutat, la 13a, l'escola de la Mirada, la 12a escola, ubicat en un entorn excepcional, a més totalment integrat, el projecte s'ha integrat totalment, i que la gent ho ha de saber, la gent ha de saber que en el voltant d'aquell eix hi ha més de 10 centres educatius. Si mirem entre l'eix, entre la via del tren de Renfe i l'eix de la B30, que serien les dues franges sensibles de protecció, hi ha més de 10 centres educatius en aquest cas. No? I resulta que fa 4 anys es va fer un centre nou, un institut, el Leonardo da Vinci, que no ha tingut la dificultat ni per part de Protecció Civil per una cosa, ni per part de Medi Ambient per l'altra, afectant en el mateix entorn. Aleshores, nosaltres ens fa pensar que darrere hi ha una voluntat política de posar pals a les rodes perquè aquest centre educatiu no es construeixi. Jo crec que estan fent un flac favor a les famílies i sobretot al projecte educatiu de l'Escola de la Mirada. En aquest moment algú s'està carregant el projecte educatiu de l'Escola de la Mirada. Sens dubte, el mateix que deia abans del comerç, no? Que sent que l'Ajuntament està al costat, jo crec que els pares i mares de l'Escola de la Mirada saben que l'Ajuntament està al costat d'ells, que volen tirar endavant aquest projecte educatiu, afectant un tros del parc. Vull recalcar que aquest parc és un parc, no és un bosc, tal qual dit, i a més pels experts, i que per tant doncs ha de tirar endavant. Sabem que hi han hagut converses, sabem que hi han estat havent-hi converses, en les quals algunes també he participat jo també directament. La Comissió d'Urbanisme de Barcelona, doncs esperem que al final facin un capteniment i vegin la necessitat de tenir aquest centre educatiu a la nostra ciutat. Al voltant no hi ha cap altra pastilla ni cap altre lloc on es pugui construir aquesta escola, per necessitat de barri, per polaritat del clúster educatiu que tenim i per estar en una situació també privilegiada a nivell de connectivitat. Ens poden intentar vendre moltes coses, però al final el que hi ha en joc és un projecte educatiu i aquest equip de govern està disposat a tirar endavant, passi el que passi. Per tant, pel que dius, encara no s'ha pres una decisió ferma sobre si es pot tirar endavant o queda encallat de moment. Bé, s'està prenent en aquests moments. Vale. S'està prenent en aquests moments i potser quan aquesta, diguéssim, aquesta entrevista la publiqueu, o potser ja ha sortit el resultat, no? Per tant, no em vull avançar, ni tinc la bola de cristall, però penso que al final aquest projecte tirarà endavant. N'estarem pendents, doncs. És una actitud personal o la percepció, no? I canviant de tema, també m'agradaria parlar del camp de golf de Can Sant Joan, també és un tema que està a la societat. No sé si s'ha parlat amb Incasòl de finalment si s'ha de tirar endavant o si s'ha de reobrir com a camp de golf.
Jo crec que també s'han de posar algunes veritats sobre la taula, d'acord? La titularitat del camp de golf és de l'Incasòl, ho has dit tu. Per tant, la Generalitat de Catalunya, en aquest sentit. I el que hem de fer és quines són les possibilitats. Hi han hagut converses amb l'Ajuntament de Rubí, que és el propietari minoritari del terme municipal, una part petita està a Rubí i una part més gran està a Sant Cugat. Hi han hagut converses per posar sobre la taula un possible projecte d'explotació del golf amb uns altres termes i amb unes altres dimensions. I per altra banda, doncs, hi ha la voluntat de la plataforma. Jo els dic que en aquest moment el govern de la ciutat no té una decisió comuna amb com s'ha de tirar endavant aquest parc i no passa absolutament res. Aquest govern es va unir per tirar endavant les coses que ens unien, les coses que ideològicament o conceptualment no hi estem d'acord, doncs no actuarà com a govern, actuarem com a grup municipal i per tant tenim opinions diferenciades respecte als usos d'aquest espai, no? Per exemple, com ara quines? Bueno, el grup municipal socialista va posar ja en el seu moment sobre la taula, abans de ser govern, que allò fos el segon parc metropolità. Val? Havíem de tenir, creiem que hem de tenir una entitat amb una visió global superior al que ens toca en el terreny, Sant Cugat i Rubí, i que per tant determinés quins són els usos d'aquest espai. Però nosaltres podem fer això. L'àrea metropolitana podria planificar, però no oblidem que de qui és l'espai és de la Generalitat, de l'Incasòl. El qual no vol dir que pugui fer el que li dongui la gana, perquè allò té uns usos, ara, segons el planejament urbanístic, té uns usos, i per poder fer algun altre tipus d'activitat ha de passar per unes llicències que han de passar pels ajuntaments de Rubí i de Sant Cugat. Per tant, està tot molt enrevessat. Dir que farem no sé què allà, quan encara això té un recorregut urbanístic molt llarg i d'estratègia molt llarga, bueno, em sembla una mica agosarat. Intencionalitat, les que vulguem, no? Podem fer un càmping, podríem fer un, no sé, un aquapark, o podríem fer un polígon d'activitat econòmica, no sé, podríem destinar-ho a les empreses, podríem, a una zona de lleure, destinar-ho als equipaments esportius, no sé, en aquests moments. Però nosaltres volem trepitjar de peus a terra. I un altre projecte també que s'està parlant bastant és la rotonda de l'Hipòdrom. No sé si ja hi ha una data per començar aquestes obres, de represa de les obres, o encara s'ha de decidir. Doncs no és que s'hagi de decidir la data, d'acord? Aquí vam tenir la mala sort de tenir una herència d'un projecte que va fer fallida l'empresa que en aquest moment ho anava tirant endavant, i per tal de poder reemprendre una obra pública que una empresa fa fallida, hi ha tot un seguit de passos que passa finalment per una sentència judicial amb la qual otorga drets al que ho estava fent i otorga drets també al que estava a punt de rebre aquesta obra. En aquest cas, en paral·lel, l'Ajuntament va començar a treballar quan fos aquest moment de seguida poder tirar endavant. I això és el que ha sortit ara, un informe de valoració del que costaria reprendre les obres aquestes. Per tant, estem a punt de poder començar tot el procés de licitació, per això dic que no podem dir una data, perquè tenim tot un procediment de licitació i després tenim tot un procediment d'execució. Però jo crec que aquesta obra tirarà endavant, estava molt complicat desencallar-la, i ens passa un cas molt similar també als Jardins del Vallès, el parc que hem obert de manera provisional perquè la gent en pogués gaudir, però que també falta acabar-lo. Molt similar, també l'empresa que ens estava fent les tanques va fer fallida i, per tant, tot el procediment judicial per poder fer la contractació, la direcció d'obra, etc, etc. En aquest sentit, però bueno, nosaltres tenim altres projectes que sortiran també en el pressupost que estem a punt d'aprovar a l'Ajuntament i que, per tant, doncs, també podrem tenir una ciutat ben connectada, ben lluïda. Una altra de les queixes recurrents de la ciutadania és el fet que travessar Sant Cugat es fa una odissea si ho fas en vehicle privat. Això és culpa de l'anella verda? Això és culpa de qui vol travessar Sant Cugat i no té cap necessitat de travessar Sant Cugat. Però quan tens necessitat d'agafar el vehicle privat i anar a travessar Sant Cugat... No es tracta de vehicle privat o de vehicle públic. És a dir, la nostra ciutat té una constitució d'un poble antic que té una artèria principal que venia de Barcelona i s'anava cap a Rubí, per una banda, i per altra banda s'anava cap a l'estació,
I nosaltres, amb enquestes que hem fet, amb dues onades d'enquestes que hem fet, el 80% dels vehicles que passen per aquell punt neuràlgic tindrien una alternativa més ràpida i més còmoda que no passar pel centre de la ciutat. Però els homes, el ser humà és un animal de costum i que no té cap sentit que per venir de la Floresta i anar al CAP es passi pel centre de Sant Cugat, o que per anar dels cinemes al centre comercial es passi pel centre de la ciutat. Té artèries que poden voltar i que, per tant, té carreteres que poden, o vies amb les quals poden utilitzar i que no, hi ha cap tipus de necessitat. Aleshores, si nosaltres descongestionéssim tota aquesta circulació que passa pel centre de la ciutat i pacifiquéssim molt més encara el centre de la ciutat i que només hi anessin aquells vehicles que tenen necessitat, ja estem parlant vehicles de proveïdors de càrrega i descàrrega de les zones comercials o empreses, veïnatge, lògicament, i si també es pot fer un ús especial per la gent que vol anar a comprar i que faci ús dels aparcaments públics, doncs per què no? Però jo crec que és el que dèiem abans, no? La racionalitat, no? És el que és. De fet, l'anella verda només ha fet perdre 100 metres del segon carril de Francesc Moragues, perquè abans de l'avenç de posar l'anella verda ja només hi havia un carril amb diferents trams. S'ha recuperat el doble carril a Rambla Ribatallada i a Lluís Companys, hi ha molts dels vehicles que tiren cap a Rubí, per entendre'ns, cap al centre comercial ja no hi anava, allà sí, s'ha hagut de fer una actuació, però que nosaltres creiem en l'ús racional i en una mobilitat sostenible. I evidentment el que ho hem d'acompanyar també és amb un suport de transport públic que doni resposta a la mobilitat del nostre municipi. Per això nosaltres estem treballant amb l'àrea metropolitana perquè es faci càrrec de la propera contractació de transport urbà i poder tenir-ho una gestió amb una mirada ampla i amb una sostenibilitat prou important dels vehicles, dels recorreguts, de les parades, i cercar també un punt de connectivitat, una estació central on fer-ho. No fa falta que tots els autobusos passin per al costat de l'estació. Anem a buscar uns altres punts. Per tant, solucions n'estem intentant trobar en aquest aspecte. Des de l'Ajuntament ja ha previst algun dispositiu o protocol específic de cara als col·legis electorals, a que la gent vagi a votar? Sí, això també ho porto jo des de presidència. Tota la realització de les eleccions, la Generalitat ha dictat un seguit de protocols, en aquest sentit que, evidentment, l'Ajuntament només pot complir-los. Hi haurà total seguretat per anar a votar, per tant, jo aquí vull donar tranquil·litat als electors i a les persones que estaran també a les meses electorals, perquè, m'entengueu, serà molt més segur anar a votar que anar a comprar en una botiga, amb un colmado o amb un supermercat o amb alguna cosa, perquè hi haurà distància de seguretat, hi haurà ventilació, hi haurà les fileres es faran a l'exterior, no hi haurà acumulació a l'interior, allà on sí possible, que és la gran majoria d'escoles, l'entrada serà per un costat i la sortida serà per un altre. Separarem les taules, a vegades de la mateixa secció, tindran una separació. Col·legis on hi havia quatre taules es disposaran en espais diferenciats. Hem impulsat també tres nous col·legis electorals per evitar precisament les aglomeracions. Tenim a disposició els agents de civisme, protecció civil i policia local per ordenar, però a més hem agafat a personal i a persones que ens ajudaran a l'anar a l'escola a ordenar una mica les fileres. Tenim ja a la disposició de tots els EPIs per quan siguin necessaris durant tot el dia, que són les mascaretes, les FFP2, més el gel, més els guants, més les pantalles, és a dir, totes les mesures de seguretat, per una banda, i a la franja aquella que la Generalitat ha dit que es poguessin desplaçar aquestes persones que es vegin afectades per la Covid, doncs també els equips de protecció individuals, els EPIs, per tots, pels de les meses, pels treballadors de l'administració també. Per tant, mesures de seguretat imposades i posades, i desinfeccions també al llarg del dia, jo també ho vull dir, hi haurà
estones durant l'escola, doncs que es desinfectaran, cada dos, cada tres hores es desinfectarà l'escola, a nivell superficial, les taules, allò que pugui, i sobretot això, que la gent voti a consciència. I ara ja hem vist que hi ha molta gent que vota a través de correus, doncs, instar que la gent faci ús del vot per correus. Fins aquest divendres, dia 5, hi ha temps per poder demanar el vot per correu. Bueno, doncs endavant, jo crec que era moment de fer eleccions. Jo crec que Catalunya no podia estar ni un segon més amb un govern que no governa i que, per tant, era necessitat aquestes eleccions. Això es fa el que hi ha del Partit Socialista, això no té res a veure amb el govern. Pere, ja per acabar, des del Departament de Salut han manifestat la intenció de prorrogar les mesures anti-Covid més enllà del 7 de febrer. No sé com veus tu aquesta pròrroga, o des del PSC, com ho veieu? Sí, a nivell de... aquí contestaré com a grup municipal socialista. Nosaltres tenim recances amb algunes de les mesures que s'han posat sobre la taula, però volem ser responsables en donar suport a les mesures que es prenguin des del govern, tirar-les endavant. Hi haurien algunes mesures que per nosaltres són discutibles, però crec que en aquest moment fa falta donar suport a qui té la responsabilitat de la gestió. Per tant, tirar endavant amb el que sigui necessari, donar suport i veure si ens en sortim. Després ja podrem fer l'anàlisi de tot el que sigui, no? Però en aquest moment és donar suport, que és molt difícil, i ara si això amb pell pròpia ho puc expressar, és molt difícil poder fer, no poder, sinó fer una gestió de tota aquesta situació. Si a nosaltres ens ha costat molt com a govern dur a terme moltes de les qüestions de la Covid, no? Parlàvem de les mesures, de proveir dels EPIs, dels serveis municipals, de les desinfeccions, no sé, de les residències, etcètera, etcètera. És molt difícil, doncs ara jo sí m'imagino estant a la gestió del govern de la Generalitat, tots hem hagut d'improvisar, tots, i crec que el mínim que pot fer una oposició és donar suport a la gestió de la pandèmia. Criticar i dir allò que creiem que es podria millorar i que hi ha mancances, però jo crec que s'ha de ser, en aquest cas, s'ha de ser responsable i tirar endavant. Pere, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta entrevista. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i per fi ens tornem a retrobar en un plató de televisió, malgrat la distància, no? Això està molt bé. I felicitar-vos també a vosaltres, a la Televisió de Sant Cugat i a tot l'equip que fa possible aquest programa. Moltíssimes gràcies. Molt bé. I nosaltres ho deixem aquí i ens veiem a la propera entrevista. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Molt bé.